Bon dia, bueno, o bona tarda, o bona nit, no sabem a quina hora vostès estaran veient aquesta gravació. Bueno, mos hem trobat aquí justament al passatge Franquet, on mos vam conèixer. Sí, senyor. Per dir-los que avui, 15 de desembre, fa 25 anys que vam començar a cantar pel món per aquestes carreteres amb el nostre 4L. Sí, senyor, però que no ho celebrarem avui. Ho volem celebrar amb tots vostès en esta gira que farem en el misteri de Nadal per tota Catalunya. Allí cantarem unes cançons i en una mica de sort farem una copeta de cava i algo dolcet. Bueno, però jo avui t'he portat un pastelet. Un pastelet? Ah, xai, Coco, que sí que ho celebrarem. Home! Pastelet! O sigui que és pastelet, no t'has equivocat gens dient-ho. I faré esto portar les espelmetes. Allà les espelmetes i tot? Ah, me cago en l'orba, però així sí que... O sigui, que espelmetes, això, semblen siguis pasquals, me cago en l'orba. Aquí hi ha molta vela, però tampoc pastel. El nom de Quico Celi, el noi, el mut de Ferreries, que tinguin un bon Nadal i un any nou carregat d'alegries.